Montgat, municipi pertanyent a la comarca del Maresme, es troba situat entre Badalona i el Masnou. Les seves platges s'estenen al llarg de tota la costa i són un reclam per al turisme de proximitat. L'edificació civil més antiga del municipi és la Torre de Guaita. La seva principal característica és la seva planta absidal, quadrada al costat nord i circular al sud. El barri antic o barri de pescadors té el seu origen com a nucli urbà al segle XVIII. La seva principal edificació és l'església parroquial de Sant Joan. Iniciada el 1816, tot i que les obres restaran aturades prop de 40 anys. Cal destacar el campanar pel rellotge de quatre cares que donava l'hora als caminants del camí ral. L'any 1943 s'inaugurà la Casa de la Vila, ja que fins l'any 1933 Montgat no era més que un barri de Tiana. L'estació de tren data del 1848 i, juntament amb la de Badalona i Mataró, són les úniques que conserven l'estil original. Aquest mateix any es va construir el primer túnel ferroviari d'Espanya, gràcies a en Miquel Viada i Bunyol, un mataroní emigrat a Amèrica que, quan va tornar al nostre país, tingué la pensada de construir una línia de ferrocarril de Barcelona fins a la seva vila natal, Mataró. Montgat és la caleta per a molts surfistes que durant l'hivern aprofiten les onades i el vent per a la pràctica del surf. L'ermita de Sant Martí data del segle XI. A l'interior de l'església hi podem admirar dues remarcables obres de l'artista badaloní Domènec Giró. Des del casc antic fins la part més moderna, Montgat avança al futur, oberta als seus visitants.